Per fer front al gran nombre de casos de Covid-19, el govern ha habilitat hospitals temporals com el que s'instal·larà a la Fira de Barcelona, però per descongestionar els principals hospitals de la ciutat també es faran servir 4 pavellons esportius. El que dona servei a Vall d'Hebron, amb capacitat per més de 130 llits, ha rebut avui els primers pacients. Els primers pacients amb coronavirus de l'Hospital Vall d'Hebron comencen a ser traslladats al pavelló Olímpics. És el primer dels 4 espais que es posa en marxa per acollir fins a 600 pacients. L'objectiu? Evitar el col·lapse en cap dels principals hospitals. Poder veure aquest pavelló de la Vall d'Hebron com una extensió d'una planta de l'hospital. De fet, serà la planta 12, la planta 13, la planta 14 del mateix hospital, per tant, la mateixa atenció. El trasllat es fa de manera gradual i avui només entra en funcionament una part del pavelló amb 22 pacients, però a mitjans de la setmana vinent en podrà allotjar fins a 132. Des de l'Ajuntament es destaca els esforços i els recursos mobilitzats a Barcelona en poques hores per posar en marxa pavellons esportius com aquest. I la ciutat s'ha bolcat i en 4 dies s'ha mobilitzat totes les gerències, els bombers de Barcelona, tots els recursos, l'acord amb els hotels, l'assessorament de Metges Sense Fronteres, el Consorci Sanitari, tothom s'ha bolcat. Tots els pacients que arribin aquí seran no crítics, però disposaran d'oxigen i de tot el necessari com si estiguessin a la Vall d'Hebron. La Vall d'Hebron, en situació normal, té 56 llits de crítics. Nosaltres tenim el pla de contingència per evolucionar a tenir 350, és a dir, això és multiplicar per 6. Per poder fer aquesta transformació de deixar els malalts amb atenció crítica als edificis de l'hospital, necessitem aquests pavellons de plantes convencionals. Per aquesta rampa és per on accedeixen les ambulàncies que ja han començat a traslladar pacients des de l'Hospital de la Vall d'Hebron fins a aquest pavelló convertit en una planta més de l'hospital. Gemma Aragall i Trepat, TV3, Barcelona.